Ara, en nom del grup parlamentari mixt, té la paraula l'il·lustre diputat Joaquim Arrufat. Moltes gràcies. Bon dia, senyor conseller. Bon dia a la resta. No teníem previst fer una intervenció com la que faré a continuació, però realment el discurs del conseller ens hi obliga, i ens hi obliga per un cert pànic i una certa por que ens ha agafat en escoltar l'ordre i la construcció del discurs que ha fet i, a més el prisma, creiem nosaltres, des del qual està escrit. Si això fos una facultat de SADE o si fos un Consell d'Administració d'Abertis, entenc perfectament que hagués rebut molts aplaudiments al final del seu discurs, però no ho sé si ho és o no. En tot cas, pel que el nostre grup respecta, no ens ha agradat en absolut l'ordre de prioritats. Respirem tranquils perquè la major part de coses que diu no es podran fer, o almenys no es podran fer en el temps que vostè planifica fer-les o que li agradaria que es fessin, però en tot cas ens sap greu perquè n'hi ha d'altres que són urgents de fer i no les contempla com a prioritàries. De fet, ja li està bé com funcionen. Abans, però, una valoració general dels discursos que estan fent els diferents consellers. Com que som tan pocs diputats al grup, em toca anar als diferents discursos de gairebé tots els consellers i, per tant, hi ha una tònica general, òbviament, que sempre acaba amb la construcció d'estructures d'estat, però que comença amb una autosatisfacció sobre el sistema existent de qualsevol que sigui l'àrea. Tenim el millor sistema de sanitat, tenim l'excel·lència en el sistema educatiu i ara bàsicament ens ha vingut a dir que exportem construcció i que, per tant, tenim un model de construcció i no ens acaba d'agradar ni l'autocomplaença a l'hora d'analitzar la situació que tenim, ni a l'hora d'intentar convèncer-nos, autoconvèncer-nos que podem anar pel món exportant coses que bàsicament són deficitàries, ens han portat a la ruïna o els seus dèficits els està pagant bona part de la nostra pròpia població. Mira, ens ha espantat el discurs, o m'ha espantat a mi particularment el discurs quan, perquè estic sol, bàsicament, a la sala, perquè, no, sol en el meu grup parlamentari, ens ha espantat quan ha citat la variant de Lleida que el conseller Quim Nadal projecta, Recoder licita i finalment vostè la pagarà. No. La pagaran els ciutadans, però això és important articular bé el discurs perquè la pagaran els ciutadans, no la paguen els consellers. I ha dit al principi 3 punts que també han acabat amb una... Bàsicament ens han fet por. Conselleria del ram de la construcció, el conseller de la construcció, la reactivació econòmica passa per construir més infraestructures i fusionar Incasòl i Cimalsa, és a dir, llançar-se a la plataforma Catalunya, plataforma logística. Per a nosaltres, que hem vist en aquest país els darrers 10 anys com se subsumia en el ciment, en la construcció, en la totxana, en el gris de cadència, en un paisatge que no ens ha agradat gens i en un futur que pensàvem que si durava uns 10 anys més o si durava 15 anys més faria del nostre país un país inevitable, un país on ens faria fins i tot fàstic viure-hi de la brutícia, de la contaminació, del ciment, de la totxana, de la quantitat de pol·lució que produeixen l'enorme quantitat de trànsit rodat i d'infraestructures logístiques que hi ha i que es projecten en el país. Estem d'acord amb la frase qui contamina paga, però pot ser que se li giri en contra. Qui contamina paga. No entenem en tot aquest discurs en quin racó queda la reflexió sobre el canvi climàtic. I preses de pèl les justes a l'hora de parlar d'una qüestió tan greu no pel canvi climàtic, sinó perquè tenim un país molt petit, molt limitat i extenuat de tanta pressió urbanística, de tanta pressió de contaminació atmosfèrica, de tanta pressió en la generació de residus, que difícilment aguantarà gaire més sense ser un lloc que deixi de ser agradable per viure-hi. Perquè se suposa que unes polítiques orientades al canvi climàtic no passen per convertir Catalunya en una plataforma logística de transport rodat a través de l'ús del petroli. I, a més, que per fer-ho necessiti la construcció de més i més infraestructures que trinxin el territori. Ens sembla a nosaltres, a no ser que s'inventi una energia que faci funcionar tot això, que bàsicament són les demandes del sector,
no les demandes de la ciutadania, les demandes del sector, de les grans empreses de logística, de les grans empreses de construcció d'infraestructures, són aquestes les seves demandes, no les de la ciutadania. En tot cas, entenem que el canvi climàtic, la lluita contra el canvi climàtic no passa per aquesta lògica. Igual que entenem que la Catalunya que respecta el medi natural, la Catalunya que el protegeix, la Catalunya que en tot cas ha d'aprovar una llei de biodiversitat que, vaja, dins del mig del discurs ha quedat com una illa al mig de tot aquest discurs i tampoc entenem molt bé com es relliga. No és la Catalunya parc temàtic, no és la Catalunya de construcció per extensions territorials enormes d'Eurovegas, de Barcelones Worlds, ni d'infraestructures d'oci que depreden i consumeixen tant de territori. Aquesta no pot ser la Catalunya que respecta el seu territori i que l'intenta protegir. I li fem una sèrie de preguntes concretes que han anat sorgint al llarg de la intervenció. Com a la lògica aquesta que la sanitat és excel·lent, l'educació també la tenim excel·lent i per tant l'exportem i que la construcció també ens dediquem a exportar construcció després d'haver deixat el país trinxat. Ens ha dit també vostè que els residus, el país està a l'avantguarda de la gestió de residus. Però és un desastre la gestió de residus. Si bàsicament en produïm una pila i no sabem què fer-ne de la gestió de residus. Però si no sabem on guardar-los, si estem començant a exportar residus a Mallorca perquè els tractin allà, però com pot dir que és un país a l'avantguarda? Serà a l'avantguarda de la producció de residus. Si no hi ha un sol envàs reutilitzable en aquest país, no existeix el concepte d'envàs reutilitzable pràcticament. Vull dir, estarà a l'avantguarda, i encara deixi'm que ho dubti, Alemanya o altres països que tenen envasos reutilitzables que no han prioritzat el consumir i destruir-ho tot. I llavors portar unes plantes que només del triatge que han de fer ja consumeixen més energia de la que podríem estalviar sense produir tants productes. Per tant, a nosaltres se'ns genera automàticament una altra pregunta parlant de residus, perquè entenem que la prioritat no serà canviar el sistema de recollida de residus ni de tractament de residus, això ens ha quedat clar, però llavors és quantes incineradores construirà? Quantes cimenteres passaran a ser incineradores i quan? I aquí ens hi trobarà, al carrer i a l'oposició, per evitar que cap cimentera passi a ser incineradora, perquè és un model just al contrari del que Europa està recomanant, just al contrari. I una altra pregunta concreta, perquè ha parlat de peatges i ha parlat del greuge, i en això estem tots d'acord, i nosaltres li parlem, i crec que bona part del país ja n'és conscient i en parla, i hi ha altres intervencions que també n'han parlat, de l'estafa que suposa una amortització exagerada dels peatges a Abertis principalment, que ja gairebé és monopolística, si no al 100% empresa monopolística de la gestió dels peatges. Però una pregunta concreta, és a dir, les infraestructures costen molts diners i és molt probable que no se'n construeixin els propers anys. Per això, de moment, respirem tranquils i ja tindrem temps de parlar-ne més endavant els propers anys. Però hi ha altres mesures molt més concretes que costen menys diners però que comporten modificar relacions de vassallatge amb multinacionals com Abertis, que és com baixarà el preu del peatge al Garraf. Perquè no cal fer moltes més infraestructures per dinamitzar tota una regió al sud del massís del Garraf, que és rebaixar a la meitat el preu del peatge al Garraf com a mínim. Qui contamina paga, però proporcionalment, i no discriminant els territoris, o com aquest altres peatges. I també ens preocupa enormement, perquè aquesta setmana ho vam dir també en roda de premsa, perquè tornava a sortir a la llum, aprofitant que tornava a sortir, diguéssim que es feia públic una altra vegada, no és una dada nova, el cost pressupostat del desdoblament de la C25 i el seu cost final d'aquí fins al 2027, que, vaja, no som experts en finances, gestionem, diguéssim, economies familiars o municipals, però ens sembla així d'entrada una estafa, també. I una hipoteca que s'hauria d'explicar exactament als ciutadans de quin mal han de morir, de quin mal morirà, o de quin mal venen les retallades o vindran les retallades, perquè si es pressuposta per 727 milions d'euros i com que es fa pel sistema aquest, del qual ha dit que no s'havia d'abusar, però aparentment se n'està abusant força perquè ja ocupa el 40% del pressupost de pagament diferit, és a dir, que l'empresa, bàsicament entenem nosaltres que és que l'empresa avança la construcció i es va pagant, s'ha de pagar 2.600 milions d'euros, de 727 a 2.600 milions d'euros, home, doncs la veritat és una sagnia, és un saqueig. Això és un saqueig a les economies dels ciutadans.
I entenem que tenen molt clar la Catalunya Plataforma Logística, nosaltres no ho compartim en absolut, nosaltres volem viure en un país, no volem viure en un continu de ciment i de carreteres i de transport rodat amunt i avall entre Europa i el sud, i que el port de Barcelona sigui la gran entrada al sud d'Europa i per tant tot estigui col·lapsat de camions i es facin grans extensions de ciment per poder instal·lar grans naus industrials que permetin emmagatzemar grans quantitats de contenidors, etc. Vull dir, entenem que hi ha una funció econòmica que és aquesta, però no volem convertir-nos en monocolors en aquest sentit i tot, clar, les demandes, i en temps de crisi aquí es ven tothom, les demandes del sector interessat doncs són clares, el territori li importa bastant poc i per tant preguntes concretes. Quants cims construirà, de quina extensió, quants en reactivarà, en contra de tot el que van dir els seus alcaldes, també a les zones afectades. El cim del Penedès quan començarà a construir-se, perquè també ens hi tindrà, altra vegada reactivant la resistència. Perquè volem viure en un país d'aquí 10 o 15 anys on ens faci gràcia viure-hi i no haguem d'emigrar ja no per necessitats econòmiques, sinó a més perquè vulguem veure una mica de verd. És obvi que el país es veu molt diferent. Si es viu a Pedralbes i es té una caseta a la Cerdanya, es veu absolutament diferent. No li dic per vostè, ho dic en general, com a metàfora. Però la major part de la població d'aquest país dona la volta i el que veu és grisó. I el que es projecta en aquest discurs és més grisó. També li demanem, ja ho ha fet una altra diputada, com relligarà tot plegat aquest discurs de la llei de la biodiversitat i de la protecció i del terç del territori que és natural i està protegit, etc., amb la concessió a tort i a dret de concessions de fracking, de fractura hidràulica, d'una pràctica que està prohibida o que s'està intentant prohibir en molts països perquè destrossa absolutament el territori. Reconsiderin seriosament aquesta mesura, malgrat no sigui de la seva conselleria. Perquè si no es produirà allò de protegirem l'entorn natural salvo algunes coses, que ara està molt de moda dir això del salvo algunes coses i ens l'acabarem carregant mica en mica. Parlarem un altre dia de la privatització d'ATL i de tot el que ha suposat això i de la concepció que hi ha darrere, de la guerra, diguéssim, europea la guerra europea que s'està lliurant al camp de l'aigua dels sistemes de distribució, de tractament d'aigua pública i com s'estan creant les grans multinacionals de l'aigua en aquests anys. Però lligat amb l'aigua també li demanem si farà exactament com el tripartit i no s'atrevirà tampoc a anar a les empreses que contaminen el riu Llobregat, a les empreses extractives, a la mineria al riu Llobregat i a dir-los que deixin de contaminar, que facin exactament el mateix que fan els altres països europeus, que és que s'autotractin elles mateixes els residus que generen. No li demanem simplement si acudirà o farà com el tripartit i passarà una mica per alt el fet que hi hagi aquelles empreses israelianes allà dalt que ens estiguin contaminant el riu Llobregat des de gairebé el seu naixement. I el tema de l'habitatge, home, la veritat, també ho ha dit una altra diputada, no ens acaba d'agradar com s'hi ha referit. La llar és un llast per a la mobilitat laboral i el dret a l'habitatge requereix d'un canvi de concepte. Home, s'està lliurant una batalla oberta. Sí, el dret a la propietat de l'habitatge requereix un canvi de concepte, perdó. No ens acaba d'agradar perquè el que s'està lliurant aquí és una batalla en contra del sistema financer o entre el sistema financer i els drets dels ciutadans, el dret a l'habitatge, i ens hagués agradat sentir una determinació en la dació en pagament i una determinació en forçar els bancs o en negociar amb els bancs que cedeixin habitatge buit. Ens hagués agradat sentir això més enllà que canvis de concepte que òbviament són bastant lògics. Vaig acabant, ha parlat de ports, és probable que sí que s'hagi actuat en el port de Palamós, és obvi que s'ha actuat molt en el port de Barcelona, de fet han convertit el port de Barcelona en un gran monstre, en tot cas un monstre que sap competir a nivell internacional, però atenció amb els ports de Vilanova i de Tarragona que estan quedant de banda. En concret, en el port de Vilanova bàsicament hi hem posat una discoteca, hem donat el permís per una discoteca i ja està. No s'hi ha fet de moment res més en el port de Vilanova. I una qüestió seriosa relativa amb els ports i amb la llei de la biodiversitat també aquesta. Els ports ben aviat no tindran pesca, perquè clar, amb la pressió absoluta que s'està posant sobre el país a nivell de transports, a nivell industrial, a nivell de ciment, a nivell de construcció, a nivell econòmic, etc., no està quedant res al mar Mediterrani. Les barques del port de Vilanova ja no surten moltes d'elles a pescar perquè no hi ha peix
al mar i tampoc volem un país que en el futur no hi hagi peix al mar i no hi hagi tampoc pesca. Ens carreguem, per promoure uns sectors econòmics, ens encarreguem uns altres. Bé, res més. Finalment, ha parlat d'estructures d'estat, que hem de construir estructures d'estat. Jo no tornaré a utilitzar el tòpic que s'estan venent les estructures d'estat. Jo només diré que en la mateixa formulació de construir un estat propi, el que uns hi entenen unes estructures d'estat per sobre de tot, nosaltres hi entenem sobretot un país millor i un país agradable per viure-hi, un país que ha de ser forçosament alguna cosa semblant o de camí cap a l'utopia o cap a Ítaca, però en tot cas que sigui agradable de viure i que, per tant, que valgui la pena lluitar per ell, perquè ens podem trobar en un país barreja de centre comercial, plataforma logística i parc temàtic on viure-hi no sigui cap cosa agradable. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Arrufat.